Especies cultivadas sin ninguna variedad. Y entonces, para recoger todo lo que es
cultivado, me tenía que referirse siempre a las 581 especies y variedades cultivadas. Pero sé que quizás es un poco complejo seguir esa terminología en el otro. No siempre hay que especie, de cada especie ya no sé cuántas variedades. Tienes la vez, vale, ya, vuelve. Una cosa que te imagino a tu es que parlaves, por ejemplo, la página es en bit, bueno, es igual, a las páginas, así, pero parece que només podrían ser consideradas por ellas, estas especies, si realmente parles de especies invasores, si fossin invasores. Pero tú constates a l'ús de dones, la caña, com una espècie que ha tingut molts usos, i el Udodonax és considerada una espècie invasora a nivell català. Això com ho... Bueno, perquè al final no es tracta només de l'espècie, sinó de on, com i per què, no? És a dir, el Udodonax antigament no tenia potencial invasor perquè hi havia, o sigui, no era potencial invasor perquè tot arreu on hi era Udodonax, la canya, la gent l'ha utilitzada, no? Quan ha vingut el problema d'invasors, quan ha vingut altres efectes antròpics, d'una banda, s'ha alterat el bosc de Ribera i ha pogut ocupar aquest espai, de forma natural, no hi hauria de ser perquè la coberta dels arbres impedeix que creixi i després doncs, que aquests canyissars, quan l'arbre al costat ha desaparegut, s'han deixat de gestionar. Llavors, una miqueta aquest concepte d'invasor anava en aquesta línia, no? D'invasor sempre i quan deixi de fer-se en el maneig que impedia que fos invasor. No? Moltes espècies d'invasors, de fet, hi ha una cita que he fet d'un treball publicat per l'AIRI, no? Que recull que, si no recordo malament, el 20% corregiu més amb el que vol, 10 usos tradicionals de comunitats de Catalunya es basen en espècies al·lòctones, no? Una cosa... N'he encaminat, per exemple, amb un cultiu amb un camp d'esterals de l'Anàlia, no ens hauria de plantar ja abans, no? Per exemple, perquè d'aquell camp se te n'anirà al riu i que ens serà un problema a nivell ambiental, no? D'acord. Però, si a l'òctones, no, jo crec que és important, no? L'altra cosa, aquest capítol número 1, va dir que és editar i de prospecció. Tu parles, que això ho hem fet malament, però tu parles de consolidar per un nombre informàs en particular en cada territori. Aleshores, realment és extrapolable a nivell de tots els estudis etnobotànics? I això com seria realment? Ho havíem de fer amb molts estudis diferents? Ho havíem de comprovar? Clar. Amb els que ja estan fets, ho podríem mirar? Tres de 40 segons, perquè aquí hi ha diferents elements. De moment podem dir que a la noia se solen contenir informants. I jo crec, però això és una cosa personal, que per tant no he pogut no fer la tesi perquè no està controlada de cap manera, que no hi ha d'haver aquestes diferències arreu de, per exemple, la metònia central o la presó interior. I per tant, s'hauria esperat que fos un llindar constant i que per tant aquest límit pogués ser útil per molts estudis de novetats. Però això s'hauria de comprovar. I sempre quan la metodologia de selecció dels informants fos la mateixa en tots els estudis, perquè clar, si la metodologia de selecció dels informants és diferent en funció de l'estudi, això ja canvia, i després s'hauria d'avaluar amb diferents estudis, no? És que ara s'avalua a les Garrigues, que s'avalua al Ripollès, que s'avalua al Montsià, i a tot arreu donen uns xifres al voltant de 30 i 40, doncs, que crec que seria l'interès, seria interessant que s'apliqués en els estudis homotànics que es fessin d'ara endavant, podries arribar a dir, mira, doncs a nivell català et mous en aquest llindar, no? I depenent dels tipus de coneixement, si també canviaria, no? En aquest cas. Aquí, en aquesta tesi ho hem fet a nivell d'espècie i a nivell d'espècies de varietats cultivades. Va, si tu vols documentar només, jo què sé, coneixements farmacològics de l'àmbit o preferats. Llavors igual que un dia, no? És només una eina i la idea és que es pugui utilitzar de forma versàtil en els diferents estudis. Molt bé. Seguint amb la mateixa tema, al capítol 2, no? Parles del mètode d'inspecció dels informants, no? El TRP. Per aquest mètode cal una entrevista prèvia. És a dir, realment, bueno, que m'agrada la sistematització i tal, però realment com podries agilitzar l'ampliament o sistematitzar per tal que potser no calgui tant una entrevista prèvia també tan llarga, no? Per tant, ja venim els informants per tal de triar aquests informants. Jo crec que és un mètode que primer tot cal consolidar, perquè això és un mètode que unes variables triades funciona per la zona de la noia, no. Jo crec que sí que funciona més o menys en diferents territoris, però no vol dir que després funcioni a tot arreu. I després l'important és, la idea fora, fer una entrevista per eliminar un informant, no? En les projeccions endobotàniques, una entrevista pot durar 3, 4, 5 hores, 2, 3 dies, que més tenen en compte els informants, no els vas a veure un dia, no els vas a veure en múltiples ocasions. Llavors,
Si tu fas una tomada de 5 minuts amb tot l'informatiu potencial suau, quedes bé amb tots ells, els agraeixes, els agraeixes moltes gràcies, però després tu després vas a revisitar aquells que t'has considerat més interessants. No? Una mica la idea és aquesta, ara mateix no se m'acudeix cap manera de sistematitzar-ho sense veure l'informat. No, però entrevistes grupals estarien molt bé, no? Les potencials, no? I llavors ja treus una mica el temps d'aquest aspecte, que normalment en una entrevista, acabes de dir, no estàs tota l'estona parlant de lo que tu vols extraure, sinó que has de deixar de parlar de que ells també volen dir-te a tu en aquell moment. Correcte. I una mica més indagant això, a mi va sortir, no és cap que ni res, però clar, és que les variables que et surten, no? Per aquí són els informats que han triat o tal, el que conec més és el que han fet amb varietats tradicionals de cultiu, no? Tant a la Vall de Bosa com a la Vall de Bosa com a altres llocs. I ens surt, bàsicament, que les característiques són que si no han estat que han viscut amb una masia de petits o que els seus fills estiguin en una casa d'agricultura ecològica, si no, ens ha sortit molt en tema de que fossin dones, que si no fossin entrelats, de fet, que feien més de 25 anys que tenia nord, que això sí que s'adreix una mica. Això ja és un criteri previs per entendre. Clar, que paguen de forma ecològica, aleshores, no sé si realment, clar, és a dir, com se poden comparar com amb diferents estudis, però és això perquè com amb més global és un dia de tot, de diversos camps, això era completament amunt, no? Aquí genera com un entre de dubtes. Jo te diria una cosa clau que no estem considerant, que és que aquests mètodes s'apliquen ja molts informants preseleccionats, i aquesta preselecció inclou que siguin informants, que siguin més de 50 anys, com a mínim, per tant, que puguin haver conegut directament a les varietats més enllà de anteriors a revolucionar-les i que hagin desenvolupat almenys durant el període de joventut activitats tradicionals. Llavors, clar, en aquesta gent ja no els hi parles d'ecològica, no els hi parles. Vull dir, els paràmetres et canvien una mica d'atenció. I el que vam dir, doncs, que estic, jo abans de fer-ho pensant que sí que hi havia diferència, no hem trobat cap mena de diferència en cap de les variables valorades. Estic completament d'acord que també, si això també preocupa només s'ha de veure una mica, s'ha d'estableix història també agrària del territori, perquè en el cas de la Vall Fosca, la Vall de Bosos, eren les dones que s'ocupaven normalment de l'or. En canvi, en zones per exemple com el Segrià, que també conec una mica, o no sé, l'Ari no la conec, però eren els homes que tenien el tracte del tros. Llavors, doncs, la història agrària també és important, no sé, saber d'abans. Aquí no hi havia una diferenciació clara entre la tècnica de l'or. Així com, per exemple, Estellà, sí que hi havia molt clar quines tasques feien els homes i quines feien les dones, amb el maneig de l'hortícola no. Per això segurament no trobes aquesta diferència. D'acord. No, simplement perquè jo l'ho conec una mica, no, no, que l'has conèixer per l'hi agradar del territori. Cada territori és diferent, llavors, generalitzat molt complicat. Molt bé. Aleshores, ja cap al capítol 3, bueno, t'haré de treure les coses perquè si no... Treu com a poc. A veure, què vull dir? Molt senzill. Has fet diverses categories al mateix capítol 3, que parles de infusió, una és infusió, l'altra infusió o deducció. I la infusió, per exemple, no té prevalència valida. Però això igual és... Ah, vale. No, vale, és cert, perquè la major part d'infusions d'informats no diferencien en si fan infusió o fan deducció. Allò que fan les plantes amb aigua. I no especifiquen si fan infusió o deducció. Per això, infusió o deducció és un camí de sastre que t'agrupa tot. I si t'hi fixes, la categoria infusió té molt poques cites i per això el prevalent és l'àmbit de les esgeres. I per això a la discussió les hagin notat totes, però no perquè realment l'important són altres mètodes. L'important és infusió, deducció, és igual. Per això m'ha semblat estrany, perquè aquestes dues categories no hi ha fites. No, sí, ho vas entendre bé. Vale, vale. Aleshores, una altra cosa, que m'has quedat desconfiat, que és aquest capítol, tu dius, les espècies d'entrades per violències de major gravetat o complexitat poden ser la base per al desenvolupament de nous fàrmacs. Això va generar conflicte. Perquè com serien fàrmacs públics o estem parlant que podria anar com a biopirateria, perquè coneixem moltes d'aquestes casos que informació que ha estat recopilada, etc. I llavors hi ha casos en els quals s'han apropiat aquesta informació amb redes privades. I tu, en altres capítols posteriors, parles d'operacions i parles d'altres coses que tot amb caràcter obert. Aleshores, aquesta afirmació m'ha generat com una mica d'ocre i llavors m'he de veure que em parles una mica més de com realment ho veus i com veus que es podria aproximar. Jo no volia anar tan off, o sigui, no volia anar al debat a nivell d'ètica, no ètica, empreses farmacèutiques, sinó l'afirmació la feia en la línia de difícilment algú esperà un fos de fulles d'olivera per la pressió, no? Perquè és una violència que s'està controlant, regulant i no pastilla, tu regula més,
Per tant, és impensable que anem ara a dir que s'han de recuperar les plantes antihipertensives. Però sí, aquestes plantes antihipertensives podrien ser, o sigui, no és que siguin inútils, sinó que podria ser que donés un lloc a fàrmacs, o sigui, que ben aïllats les substàncies bioactives, podria desenvolupar un fàrmac per tractar aquesta dolència. Sense entrar en el plantejament de qui s'apropiarà aquest coneixement i de com ho faran, i tot, evidentment, l'ideal és que aquest coneixement és públic, per això el desert clar és públic, jo penso que tots els articles de recerca haurien d'ser públics, i per tant que cap empresa hauria de fer negoci amb un coneixement que és públic, sinó que hauria de ser un bé comú del qual tothom es pogués beneficiar. I he buscat l'article de Bishop, no sé com se diu, Bishop et al, de 2016, el qual diu que el que fan és que recuperen tots els usos a Suïssa, els usos no veterinaris, i ho apliquen realment a granges que estan a producció. Aleshores, m'agradaria saber, com veus tu que es podria fer aquí? I, perquè no hi ha prou en recuperar el coneixement i fer-lo accessible, perquè això també es passa, bueno, amb el que estem fent, no? Per exemple, de treballar a casa, després te preguntaré una mica què pots explicar, però si la gent no sap com aquest coneixement incorporat en la seva producció, com ho veus possible? I també, si es podria fer a través de veterinaris o de formació, perquè sé que hi ha alguns veterinaris que estan portant altres maneres de, sobretot amb homeopatia. Però portar-hi més, també, de les plantes silvestres. Aquí prenem l'exemple de Suïssa, tal com hem vist, que té una evidència que és posar en l'abast del ramader i també del veterinari, que al final és el professional sanitari que va a les granges, productes preparats fitoterapèutics, no? Que a més de dir a les medicines remeis convencionals, aquests preparen la idea de que no siguessin els agricultors els que haguessin d'elaborar ells mateixos aquest preparat fitoterapèutic, perquè estem uns quants anys de poder arribar aquí, però sí que fos el professional sanitari o una empresa local els que pogués ficar a l'abast aquest preparat a punt per utilitzar de cara al ramader. Jo això ho veig molt més possible que no pas anar a pretendre que un pastor d'ovelles agafi i faci oli de ginebra, no? Per les ovelles, només que faríem més pràctic que l'oli de ginebra estigués a l'abast del veterinari del pastor que l'anés a comprar, no? A Captiu sí, quan parles les categories d'ús dels tipus d'aliment, és que no dius mai d'on has extret aquestes categories. Has fet servir algun autor, per exemple, Tapio, Benet de Maceta, la ginebra... Això està explicat en la introducció general. Si he agafat... Però és molt llarga. Per fer-ho, les que té de tota la tesa, el que he fet és refondre o pretendre com a base les categories de classificació a la base de dades etnobotàniques del grup etnobiòfic, del qual Joan Vallès és el director, i a partir d'aquelles categories he fet una refusió d'algunes categories i alhora n'he incorporat algunes de noves. I això és tot el que he fet servir per tota la tesi i és un annex que està penjat a la web. I això una pregunta com molt senzilla. Tu parles d'una curiositat d'aquesta, bàsicament. A la pàgina 50 d'aquest capítol del 5, parles de Vall Maria. Sí. És Vall Maria a la noia? És que a la secretaria és Vall Maria, de banyar. Llavors, jo tota la vida he dit Vall Maria. De banyar. És Vall. Pot ser millor. No, una curiositat, simplement. I he dit que tota la vida m'ho he entès com a Vall Maria, però si tenen lògica, Vall Maria, no? Però és que això també és una cosa que s'ha dit. Vall o Vall Maria? Vall, Vall. De Vall. Vall, Vall, de banyar, de banyar, no? Sí. Vall, Vall, de banyar. Sí, sí. S'havia ficat Vall i s'havia ficat Vall i s'havia ficat Vall. Devia ser un dissabte a la nit. Una ciutat molt interessant, perquè no sé si crec que l'hagi estat, però no, i sobretot el tema de la gestió de maneig a l'estropastoril. Hi ha altres coses que no he parlat de, per exemple, el cas de la fauna salvatge. Quin és el coneixement
cap a l'oest. Per exemple, que ara ha augmentat això, fiques que ha augmentat el coneixement, com ho fas? No. Perquè m'ha semblat interessant saber. En els casos de fons salvatge, de plagues i de canvis en la nostra cultura forestal, el que hem recollit és, o sigui, m'ho hem adonat que moltes vegades la gent aquí, ostres, ara hi ha més senglars, ara hi ha més estornells, ara hi ha més colors, ara el bosc està brut i no s'ha de passar. Són tots aquests coneixements, és tot això. És un compendi de la perspectiva que tenen els informants sobre els canvis paisatgístics arrel de les transformacions de gestió. Saps que hi ha moltes segles, per exemple, estan amb moltes estornells, però no pots avaluar, no, realment? No, diguéssim que tu tens la percepció, tens la percepció dels informants que ha passat allò. I en alguns casos, doncs, en el cas dels senglars, en el cas de la densificació, quadra molt amb la literatura, no? En altres casos, doncs, no sé, ara es moren només els presseguers, doncs no sé, ni bé m'ho sembla, però és que no hi ha lloc que es pugui controlar, no? Llavors, la cosa 5.5, l'any 1931, tu pensi que parles quan l'espècie, per exemple, a l'Incepa, no? Té cites de la categoria d'hortícola, calendari agronòmic, si no ho sé com ara, a la que surt el calendari agronòmic, que refereix a que et diuen quan una planta, quan es planta aquesta planta o el cul, no? Sempre que ha estat un circuit i seria així. Però no seria millor, la meva pregunta és preguntar per cada varietat específicament, com és que ho has inclòs aquí? Com és que has inclòs aquest capítol, no has inclòs el capítol de... El capítol 8, aquesta informació que és, quan tu, el que t'han entre la varietat, el que t'han... Sí, el que t'han entre la varietat. Però com que no és una informació que tinguéssim per totes les varietats, però està l'únic cosa aquí. Vale, és que jo... Però sí, tindria lògica i m'ha de guardar. Tindria lògica, no? Tindria lògica. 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 Aleshores, ja el capítol 8, bueno, el capítol 8 és les primeres coses, a mi el primer que me manqui en falta és una definició de varietat tradicional per a la tesi. Sí, sí, hi és. El capítol 8 hi és. Sí, no, hi ha moltes definicions, però no hi ha... Ah, vale. És a dir, no hi ha la teva, directament. Per què t'ho dic això? Perquè hi ha molta informació, les cites a la Laura, les cites a mi, les cites a molta gent de la xarxa catalana i l'anès, però hi ha moltes d'aquestes definicions, han estat molt contrastades, han estat contrastades també a nivell de literatura, a nivell d'abast mundial, no? Sí. Amb gent que ha treballat a Mèxic, gent que ha treballat bàsicament a tota la zona latinoamericana, gent que ha treballat a Àsia, a Vietnam... Aleshores, estaria bé que prenguessis això, sinó que prenguessis partit al moment de com la defineixis aquí, perquè per exemple, a mi crec que és molt important, una apreciació, crec que és molt important parlar de que la llavor s'hagi mantingut de forma continuada, guardant llavors o intercanviant. I jo no veig clarament que tu hagis fet servir aquesta... Bueno, perquè llavors, per part de l'altres, encara està al poder estar en el camp, no? Perquè, per exemple, parles que la veritat de que una patata que neve és una veritat local, ai, veritat nacional, que pot ser perfectament, perquè jo he trobat, com que aquí diuen veritat, també molt de Perona, no? I compleix tots els requisits, però com que no, fiques diverses definicions a la primera part i... No està d'acord del tot, no? Clar, una... Això, no he vist, no acabo de veure quines lleis, perquè detectes aquesta, per exemple, jo crec que, bueno, que hi hagi una generació també crec que és important, en canvi, altres persones que també treballen mateix creuen que no ho és, no? Aleshores, bueno, m'agradaria que expliquis per què no has ficat una compra i què és el que, quina has utilitzat per fer tot el capítol. Bàsicament, m'he ficat una concreta perquè jo mateix, amb el meu cap, no et sabria dir quina és la concreta, no? Per això he mirat la literatura. Ah, gràcies. Per això no és una concreta, sinó, o sigui, hi vaig basant sobretot en dues aproximacions que m'agradava molt, no perquè fos seu pare, sinó que és com la tuya, Laura, i com la tuya, també, no? Que és una, tu hablaves de 60 anys, tu hablaves de 30 anys, i tu hablaves de molts criteris, i claro, per algunes variedades de la realitat de la comarca de la Noia, los dos criterios eran válidos, por otras casas, por ejemplo, como la GND, hay mucha gente que lo ha citado desde hace 50, 60 años, con intercambios y cultivo local, por lo tanto yo creo que se utiliza.
debe considerar como local, además considerando que es una especie anual que selecciona entre menos tras el ciclo de cultivo, pero tampoco te sabría decir pues, por frutales que es variedad tradicional, por novales que es variedad tradicional, por viñedos que es variedad tradicional, pero claro, también no es lo mismo la capacidad de adaptación de un frutal que tú lo plantas y está 30 años allí el mismo individuo que una hortaliza o un árbol metal que se puede renovar año tras año. Y no lo hice un criterio claro deliberadamente, porque se ha seguido, o sea, se ha seguido para definir variedades tradicionales una refusión entre vuestros dos criterios, ¿vale? Esta sería la línea base de trabajo de la tesis. Pero yo ahora no me atrevería a hacer una definición clara de para todos los grupos agronómicos qué es variedad tradicional. Creo que en todo caso se debería hacer pues por hortalizas anuales, esta, por frutales, consideramos esto, ¿no? Porque sí que hay unos caracteres básicos, ¿no? Como el intercambio, que no haya habido modificaciones genéticas, que se ha adaptado a las condiciones locales, pero luego hay otros aspectos como la qué antigüedad, ¿no? Que genere conocimiento tradicional asociado o no. ¿Tienen que ser distintas de las que tenemos en el mercado? O no, pero bueno, ¿cómo lo conocemos si no hacemos quizás un análisis genético que no tenemos la posibilidad de llevar a cabo, ¿no? Y creo que es un tema complejo. Si tenéis alguna sugerencia, será muy bien recogida. Bueno, no, el inventario que se está haciendo, sí que van a utilizar las diferentes definiciones, van a acabar acordando una definición que está bastante de acuerdo entre todos. Utilizar la base de 70 años per espècies anuals o bianuals, i es deixant per perennes de producció vegetativa, però altres característiques que has dit tu, però hi ha altres llocs de algunes xarxes de llavors que no hi estan tan d'acord en ficar una data fixada, no? Però també s'ha vist en diferents estudis a nivell més internacional que sí que hi ha més com els criteris bàsics, que potser no és difícil, potser no cal una mortalitat tant, però si ja, això ja està. Aleshores, una mica, anant al que tu estaves dient ara de l'anàlisi genètica, jo realment soc partidària, no ho considero important. Tu sí que dius que és important la caracterització genètica de la varietat i no ho veig tan clar si el que és rellevant és la conservació, és el fenotip, o tu com el papa és el monotip, no? Què t'estaria a dir? Digue, a veure, perquè són les mateixes, però si per mi és una diferent, perquè té un nom diferent, perquè no? Has de primer l'idiotip, no? Que parla de l'altre. Yo creo que lo básico es disponer del material genético y evidentemente del conocimiento tradicional asociado que te permita llevar a cabo una selección que mantenga el identitario, ¿no? Porque si no es lo que hablamos tú entonces, es que puedes tener más semilla al cabo de 10 generaciones que lo que tú cultives sea totalmente distinto de la semilla que te han dado por distintos criterios de selección. Yo creo que sería interesante el análisis genético, sobre todo cuando tienes distintas entradas de lo que los informantes consideran por nombre y por descripción una misma variedad, un mismo biotipo, morfotipo, pero tú no sabes realmente si esto proviene de la misma fuente que está ahí clasificada, si son distintas fuentes distinguidas, o sea, si son iguales las puedes mezclar, o si son distintas, las quizás tienen caracteres adaptativos que merecen, por los cuales merece la pena mantenerlas por separadas, ¿no? Por ejemplo, en casos son comunes las coles de invierno, ¿no? Coles de invierno, todo el mundo tiene casi, todo el mundo te dice que son iguales y si tú tuvieses que hacer caso solo de la descripción y del morfotipo que te dicen los informantes, las mezclarías todas. Luego, cuando tú las plantas en el huerto, ves que esas coles de invierno muchas veces se parecen como una col y una patata, donde hay que te hacen 2 metros, entonces te hacen, o sea, hay variedades claras en el morfotipo, ¿no? Entonces, bueno, estas diferencias son suficientemente relevantes como para mantenerlos separados, son fruto de plasticidad fenotípica o realmente hay un origen distinto a la semilla, ¿no? Yo creo que en estos casos podría ser interesante. Vale, perfecto. Una otra pregunta, por ejemplo, la rosa, la ruda, la salvia, también están incloses, ¿no? Pero no tienen ni nom diferente, no tienen algún tipo. La dintre de la catedrale, inclòs, per exemple, la rosa, inclòs la ruda, inclòs la sàlvia. Jo aquí em va generar conflicte i quan m'he fet no vaig incloure aquestes espècies. Per què has decidit incloure-les? Jo no tinc la... Aquesta inclòsia està feta molt en consciència perquè en el fons són espècies cultivades. L'havien de ser cultivades,
sigui, d'una altra manera, són plantes, la gent que les ha de cultivar, no estarien disponibles a la segona boca. Per tant, jo crec que s'han de considerar com espècies de cultiu. Evidentment, com que el seu cultiu no era per una finalitat productiva, sinó per una finalitat medicinal o ornamental, no han estat subjectes als processos de selecció artificial que siguin estat subjectes a les varietats, per exemple, de l'entorn, no? Com una sàlvia, tu vols que estigui allà. I les debates no es pugui tenir els objectius, vols que estigui allà per quan tu tens el sistema. El de la regla, absolutament possible, no? Però està cultivat allà, per tant, l'has de considerar. I jo crec que el treball de sastre del capítol 7, jo crec que quan els àmbits s'estudi, molt important i molt interès aplicat són les plantes ornamentals. Hi ha una gran diversitat de plantes ornamentals, de fet, em vaig adonar quasi quan s'ha acabat les entrevistes, perquè ningú ha estudiat. I tu vas anant a parlar, perquè després em segueix, fent prostitució, seguim fent entrevistes, no? Tu vas parlant-los. Hosti, violetes ara en tenim 12 varietats de violetes diferents. Això no es pot estudiar enlloc. I per què? Doncs, en part, perquè no estan recollides els catàlegs de varietats cultivades i no deixen de ser una varietat cultivada amb finalitat ornamental. Sí, sí. La cita és, per exemple, un treball final de grau de la Laura Baquet, que va venir. Ella sí que va recopilar totes les ornamentals, però jo no li vaig trobar molt sentit quan volia parlar de la biodiversitat, però sí que ho sé. És que és un camp tan ampli, que cada cas s'ha de considerar. Llavors, per exemple, el cas de referència i el que fa que es comercialitzi aquestes varietats tradicionals ha propiciat la popularització i la biodiversitat. A mi, els resultats i amb altres estudis surten com diferents, ja que el fet de que poder accedir a la llavor al planter ha fet que tu la vagis a comprar i ja no la cultivis o la intercanvis a entre d'any. Per què tens aquesta afirmació o aquest resultat? No sé exactament per què ha sortit, però sí que ha sortit, no? Pot ser perquè si ho vinculem a que la pèrdua està associada a un procés de modernització, si aquest procés de modernització va incloure també, si aquestes varietats tradicionals van passar a ser part d'aquest procés de modernització, seguir sent modern, tenir, per exemple, tomates de Montserrat, o tomates del Paraguay, o, jo sé, no, cuixa pera, no, pera d'hivern, no? No sé si són varietats, però podrien ser exemples. Jo crec que és per això. I seguint aquesta línia, també m'ha estat extrany que resulti cap motiu d'abandó relacionat amb les característiques de la varietat. Per exemple, l'estudi que vam fer a Vall de Gòsos, que les cites de Riu Bosco, de Carles, per exemple, sempre surti que les que eren bianuals, que necessitaven fer plat d'algunes característiques pròpies de la pròpia varietat, no tant de les informàtiques com de la informació i tal, feien que s'abandonés o no s'abandonés. En el teu cas, això ho has preguntat o no has... Sí que ho vam intentar engegar amb la conversa i no, els caràcters que intrínsecs de la varietat que van poder derivar amb cert abandó potser és poca productivitat, dificultat de conservació, o dificultat de comercialització en circuits comercials llargs, però les pròpies característiques de si és anual, bianual, això no vam trobar que tingués cap efecte. I això, la meva curiositat, per què creus, que això també seria interessant si volem parlar una mica més, que recordaré això una mica en el cas de l'estudi de la Laura, de que on tenim més varietats són les mongetes i tomàquets. Per què creus? Evidentment això, quan vaig trobar massa que tomàquets no se'n fan, no? I ara no ho són tampoc, com està fent, no? Però per què creus? És molt... Això no es discuteix i seria molt interessant discutir-ho. Mongetes jo crec que és fàcil, perquè mongetes estàs parlant d'una sola espècie, dos usos diferents. Per tant, en tot cas, o sigui, les mongetes... Les mongetes són mongetes perquè és per dos, perquè tienes el uso de la fruta i tierra com a verdura, tienes el uso de la semilla com a legumbre, ¿vale? Entonces, són una misma espècie con dos usos distintos. Per tant, ja te multiplica por dos les utilitats. Després, és un productor alimentari fresco, no que se l'acudia a tierna, i d'ús humà, no? Entonces, a la gente, quan és nuestro por la edad, nos interessa más tener máxima diversitat i màxim objetivo que quan és per a una ganada, per exemple. I en el caso de tomates, supongo que, com nos pasa ahora, que estamos todos esperando que llegue el verano para que salgan tomates, no? Pues quizás a la gente le pasaba lo mismo, no? I además, los tomates, y también las judías, se hibridan muchísimo. Entonces, la hibridación de estas variedades es la que genera más variedades, ¿no? Entonces, si es fácil, si son productos valorados por los agricultores y es fácil que se hibriden, es fácil que estas hibridaciones surgieran espontáneamente, se seleccionen y den lugar a nuevas variedades, ¿no?
quizás sería un motivo de explicació. Amb això estaria guai que caigués una mica més, que es pogués integrar més, perquè em seria molt interessant. I sabeu quantes preguntes, perquè si no, acabaré. I una altra cosa que em sembla interessant és que em sembla que faig una relació crítica de la possibilitat d'implementació de les humanitats. Una relació crítica, per part de la possibilitat d'implementació de les humanitats tradicionals. Això potser estic fent una mica la pregunta a la Laura, perquè hem parlat ja d'aquest paper, que és d'agricultors ecològics, per exemple, o tenen molta dificultat amb els problemes per utilitzar la marca social. Els bars que no tenen accés a la llavor o per a legislació pròpia. Aleshores, també mateix els productors han de la llavor, si potser la Laura té unes preguntes més concretes sobre això. Però tots aquests problemes, és a dir, no, el problema potser no és un tant cas perquè la gent no les conegui, com tu fiques molt, la gent les ha de conèixer, no? Han de això, treure les coses que no pot utilitzar. Què proposaries en aquest cas que són la gent que realment estaria més d'acord a nivell més filosòfic d'entendre, no?, aquest canvi en el sistema agroalimentari que es pogués utilitzar? Clar, aquí hi ha el que dius tu, una barrera legal, no? Jo estic a la xarxa de Barana de Granyers, també, i fa poc vam tenir una reunió amb Anna Maria Gordans, no?, que és la cap de la nació, i clar, proposa una persona que té bona voluntat de l'estat, proposa unes solucions legals que no s'adequen a les necessitats, no? Per tant, primer tot hi ha una barrera legal. Això vol dir que una varietat local no es pot... És il·legal vendre una varietat local per a la finalitat comercial, d'acord? Però que no està registrada com a tal. Llavors, això és un hàndic important, llavors et fa un petaler, com fan les refarges, per exemple, o els poros o les empreses de llavors, o si no vas al registre del Ministeri, que està en un hàndic, que tampoc no soluciona la realitat del territori, no? Clar, la llei que va sortir a nivell europeu fa uns mesos, si s'aplica i desenvolupa legislació a nivell estatal en base a aquesta normativa europea, podria ser una font de resolució d'almenys la dificultat que no s'ha de ser lliure d'aquestes espècies, no? Perquè això és que és un drama... Sí, ho tenia. Sí, ho tenia. Pero al menos unos descriptores básicos que te permitan saber
i en què punt estamos. I esta informació seria molt interessant volcar-la, per exemple, en plataformes com el Conecte, perquè estudiese a disposició de tot el món. Però, primer no tienes que ordenar, ¿sabes qué te quiero decir? Tu tienes primer ordenar tot això, i el que fa és que pujar, però també pot ser, si, no? Si veieu, és un caos. No et pots imaginar el caos que és. Bueno, doncs passem, perquè em sembla que si no... No, ja, i de la seva altra, no, no, perquè és que ja, compra un quart, perdó.
si en lugar de estar aquí, estamos aquí, pues bueno, ya estará bien, pero no estaremos aquí con la cabeza flotante, ¿no? Esto es lo punto de vista. I va ser una mica tota la final que heu fet, tota la, no? L'estudi de camp, però una realitat que fes una tesi econòmica, només amb això, però bueno. Només t'he dit algunes coses, per exemple, a capítol 10, les formes vitals de Ramon Jaia, no sé què és el... Les formes vitals de Ramon Jaia, com si diu el senyor? Ramon Jaia, és el que va dir Ramon Jaia, i Ramon Jaia. Ramon Jaia. Sí, que va dir, m'has estat una mica millor si t'has explicat una miqueta. Així a nivell de... Bueno, després no recordava de tot això, simplement que estigui més explicades una mica. I llavors, aquí tinc bastantes preguntes, però passem perquè hem estat una estona. Simplement, la pregunta és, has pensat en posar un criteri cultural? Un criteri? Cultural. És a dir, jo entenc que... Hem explicat el criteri ecològic, hem explicat el criteri agronòmic, hem explicat el criteri econòmic. Per tu, expliques després, no fic... Tu dius que la idea és vendre fora de la comarca, no de l'Anoia. Per tant... Tant aquesta situació que hauria d'haver una vinculació a la identitat cultural, perquè molts estudis que s'ha trobat, si la gent consumeix... Això no... Bueno, digues. Ara també. Que molta gent només consumeix pel tema que es consumeix perquè té una vinculació amb l'espècie de la identitat cultural del territori o de qui són aquella zona. Aleshores, tu també demanes partes que s'han utilitzat amb altres usos contemporanis i altres cultures. Llavors, em pregunto, en algun moment vas parlar del criteri cultural? Perquè part és de diversitat biocultural. I la paraula diversitat biocultural també hi ha una mica de conflicte com això està incidint, no està incidint bé d'aquesta valoració. La idea, la valoració es va fer mirant si tinguessin uns usos que poguessin ser interessants avui en dia. Llavors, tant se li feia, si eren usos tradicionals o usos contemporanis, no? Perquè la prostitució no ho tenia, pot ser bàsica per saber quines espècies es feien servir, però moltes d'aquestes espècies, moltes d'aquestes espècies que podem utilitzar avui en dia per finalitats distintes de les que s'utilitzen en els 100 anys. I no creu tampoc, jo creu que el caràcter cultural se queda cobert si tu tienes en consideració en el moment de les eleccions tots els usos holísticos de l'espècie o la variedad, ¿no? Con lo cual, si alguno de estos usos tú crees que puede ser introducido como nuevo producto en el mercado, no habrá problema, porque tenemos que ser conscientes de un estudio que se hizo el año pasado aquí en Barcelona, el conocimiento de las especies comestibles por los habitantes de la área metropolitana, si no es nulo, es casi nulo. Entonces, a la gente, tú le dices una colleja a una amapola, a un... cualquier cosa, es igual, y no lo conocerás como una planta silvestre. Tú te lo tienes que vender, te lo tienes que poner un marketing chulo para que tenga un aspecto, un precio y unos productos y unas cualidades a las eléctricas que le gusten. Y deja que estarte, si es recuperado el consumidor, no lo sabrá. Lo importante es que detrás de esta bolsita bonita haya algo con sentido, ¿no? Y yo creo que esto es una ventaja muy grande de hacer esto ahora y no hace 40 años. De 40 años atrás o 30 años atrás sí que había una vinculación normalmente muy negativa con estas especies que hubiese dificultado mucho su incorporación. Ahora no, ahora simplemente hay desconocimiento. Y como nos han vendido aquí, no, a las bañas de hoy y tantos otros productos, quizás también podemos vender estas otras especies de variedades. Es que tenga más que preguntar, yo sobre la rosella, per acabar, jo entenc que la tesi és molt optimista i m'agrada molt i estic molt d'acord amb les conclusions finals. Però, per exemple, ja fiquem el cas del país, el cas de Catalunya, que us parlava molt, les polítiques agràries majoritàries, ara mateix, però ara no s'han vist complets, perquè parlo amb alguna gent que parla així, amb un catàleg de les modes tradicionals, del país, no sé què, i l'altre, el qual, bàsicament, la majoria és per exportació, només cal veure porcí, només cal veure arbre fruiter o de pinyol a la zona de la Lleida. Aleshores, bàsicament ha encarat a l'exportació i a model agroalimentari industrial també en diferent de les coses que s'han fet. A mi això em diria molt bé com se proposa aquest canvi és possible i també a nivell que tu has parlat d'hidropònic, que no ho has visitat, però tu ara mateix acabes de dir, no, la col·lega que parla sempre, no? Aleshores,
hi ha molts, sobretot hi ha moltes propostes de l'ecologia industrial, per exemple, l'ecologia ambiental, tenim un hivernacle amb hidropònic a la part de dalt de l'edifici, no? Que és interessant, però en moltes coses, però molta gent això realment vol vendre com a grans supermercats o grans superfícies per tenir el teu hidropònic molt tecnològic, a part, sabem que en aquest moment ven molt el tema tecnològic, és a dir, si tu li dius, mira, i com molts sensors que també han aplicat, però fico molts sensors aquí des que això ven molt, com es pot competir des del moviment agroecològic contra aquestes tendències tan fortes del mercat i del sistema i contra aquest impuls de l'ecologia industrial o des d'aquestes solucions verdes que venen molt. Ja sé que no pots donar resposta, però una reflexió crítica també a l'interès m'he agradat en aquest sentit, no? Perquè realment estem lluitant contra la vida de Borià. Una reflexió personal potser és que no és anar en contra de, sinó anar a favor del que tu, anar a favor del que tu proposes i, bueno, d'allò que tu creus amb una base teòrica i sòlida que tingui sentit i fer que aquest petit peix, no?, pugui arribar a tants llocs com sigui possible i anar a fer aquesta dinàmica catalana, és a dir, no cal anar en contra de res, sinó la gent que faci i tu anar fent, intentar, doncs, incidir en polítiques agràries, en polítiques d'administració, en polítiques de comerç, que evidentment no canviarem d'avui per demà, ni d'avui per demà passat tot un model, que no és un model català ni espanyol, sinó és un model de la societat capitalista actual. Llavors no es tracta de canviar, es tracta d'incorporar elements relacionals amb aquest model que contribueixin una mica en mica en un futur, no tant quan, poder que tot sigui més sentit, tingui més sentit, no? Jo sí, soc optimista, hi ha coses que mica en mica es poden anar canviant, evidentment, no? Si no agafem aquesta tesi i la creiem, la fet ja va ser Sant Joan, però és igual. És canviar moltes coses, però falten elements teòrics i també molta aplicabilitat dels resultats de la recerca perquè això sigui possible, no? En alguns punts he fet molt èmfasis també. Cal molta transferència de coneixement de la societat, de la comunitat científica a l'agricultor, perquè a vegades sembla que un científic estigui aquí i l'agricultor estigui no amb aquesta paret, no, sinó al camp nou, vale? I llavors diu, bueno, no? D'acord, els estudis diuen això, tu tens aquest tros, amb aquest tros tu que hi vas comptar. Molt bé, quins limitants tens? Vale, jo tinc aquest limitant, doncs que només tinc un tractor amb un cultivador, amb una arada, i a més jo només em puc dedicar dos dies al mes. Doncs amb això intentem fer-ho el millor possible, no? I potser no es queda tan terrible com ho estan fent ara, no? Una miqueta és això. Moltíssimes gràcies. Per totes les respostes, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doctora Calvet. I ara passem a paraula amb la doctora Laura Feina. Bueno, veo que ya estáis un poco cansados. Tienen hambre. No, tú dale. No te importes, porque si yo me quiero, si yo me he estado 45 minutos, tú tienes el mismo derecho a la hora. Sí, tú dale, la hora. En lugar de estar metiendo, se da cena, ¿no? No pasa nada. Hay muchas comidas. Pues, bueno, muchísimas gracias, Mar, por invitarme a este tribunal y darme la oportunidad de ver la atención en primicia. Porque la verdad es que lo he disfrutado muchísimo, para mí ha sido muy emocionante, me ha recordado muchos momentos de cuando yo hacía la tesis, hay muchas paralelismos entre el trabajo que yo hice. Y luego me ha gustado mucho que al leerlo transmite pasión por la ciencia. O sea, igual que cuando hablas, yo no te conocía mucho, pero escribiendo te puedes imaginar cómo hablas, ¿no? Porque se transmite esa pasión y sobre todo el tipo de investigación que quieres hacer que sea útil para la sociedad. Yo no leí la carrera de ciencia hasta el final y luego vi pues claro. Como que dejaste así, pero solo leyendo la parte muy científica se transmite tu vocación de transformar la sociedad y de que tenga una aplicación real. Y también valoro mucho tu apuesta por compatibilizar la investigación con la creación de colectivos que desarrollen todos esos conocimientos que has recuperado. Porque así es como más, para mi filosofía de investigación también, como más repercusión en la sociedad puede tener la actividad investigadora. Y ya pues hablando de la parte científica, bueno, la tesis es impresionante, tiene unos objetivos muy ambiciosos, pero que sorprendentemente los ha abarcado en 4 años, o sea, yo no sé cómo lo ha conseguido. Además veo que tienes amigos, familia,
Yo soy una persona normal y ahora he hecho una tesis así en 4 años, yo no sé, pero es que dormías o... Y bueno, pues quería también, sí, durante la lectura me surgían muchas dudas, nada más de hablar contigo. Voy a intentar resumirlo, si no, pues como dices tú, en el pica pica comentamos más. Bueno, pero también disculpa por no poder hablar en catalán, a ver... Gracias a ti por acceder a la entrevista. Y bueno, pues sobre todo en la metodología tenía varios comentarios, así en general. El primero es que, no sé si es una impresión o ya me corregirás, me parece que tú eres de la zona que estás estudiando. Y bueno, pues en la etnobotánica ahora mismo hay bastantes corrientes que defienden que las personas que realizan la investigación deben ser autóctonas. Y tú te haces un ejemplo de que se consiguen unos resultados impresionantes que si es una persona de otro lugar no se consiguen en ese tiempo, ¿no? Porque hay más eficacia en la selección de informantes, que entiendes mejor a la gente y también que te aceptan más fácilmente, ¿no? O sea, no sé si también vos en otro lugar has encontrado más dificultades o todo era... todo fue muy fácil, todo fue muy fácil. Además, claro, es que la comarca de Badanoia son 90.000 habitantes, pero al final de zonas rurales es pura gente y en casi todos los informantes había algún conocido común o conocía a otro informante. Es decir, fácil hablabas de sí, el Pepito, sí, la no sé qué. Entonces generaba mucha complicidad, ¿no? Y con muchos informantes hemos seguido, algunos ya no viven, pero con muchos de los que viven seguimos manteniendo contacto, ¿no? Y además, de la, aparte de la tesis, hemos seguido haciendo algunas entrevistas más. No tan extensas, pero... Pues o sea, yo creo que esto, si, como dice Laura, si publicaras, tienes que remarcarlo, porque incluso metodológicamente, pues, recientemente un etnobotánico, Guzmán, ha publicado en Nature Plants sobre los parámetros de cuando es un entrevistador local, ¿no? Pero igual que has hecho una metodología para seleccionar informantes, yo creo que tu estudio tenía un plus de selección buena debido a eso. Y también me ha parecido impresionante la finura de información que has conseguido con 60 informantes, que toda la información tuviera los motivos de abandono, la fecha de abandono, la eficacia en medicinas de valoración analítica, daba una profundidad al análisis de esos datos que no hay pocos o escasísimos estudios endobotánicos a nivel ibérico que la tengan. Y me preguntaba si, como hablabas de entrevistas semiestructuradas, yo no sé si hacías preguntas sistemáticas sobre estos temas que te he dicho o las sacabas de la entrevista abierta de forma más espontánea. La idea era no hacer preguntas concretas, pero sí que, por ejemplo, los motivos de abandono, pues cuando me decían que no tenían, pues bueno, ¿por qué no atiendes, no? O ves que había informantes que habías que abarcamos todos los árboles, pues por cuando llevaron los factores, pues entonces ya sabías que todas las variedades previas fueron abandonadas debido a la mecanización, ¿no? Entonces, nos traías, intentábamos en la mayor parte de ocasiones no hacer preguntas directas. Uh-huh. Y una cosa que quiero tomar en mente es que en los urbanos está súper subestimado en la capacidad de la erosión de conocimientos debido a la edad, ¿no? Pero claro, hemos escogido debidamente informantes mayores, pero que aún siguen manteniendo los conocimientos activos, ¿no? Entonces, no aparece como motivo de abandono casi la edad en los resultados, pero en realidad sí que lo es. Yeah. Bueno, pero aún así es, o sea, la riqueza de los datos es incuestionable. Otra cosa que también has debatido mucho sobre el tamaño de la muestra y luego pues, estos índices. Yo por los datos que muestras, yo creo que sí que el estudio de plantas silvestres has llegado al óptimo. Y como tú mismo dices, en cultivadas quizás se podría ampliar y en caso de que en futuro consigas financiación para continuarlo, pues recomendaría por mi experiencia no centrarse solo en entrevistar a nuevos, sino con los informantes que ya tienes se puede hacer un trabajo mucho más profundo en la parte esta de la clase y la unidad que hablábamos antes. Esto junto con Adrián, que es un compañero que también ha colaborado en... tiene una afinidad con lo que ha colaborado en el ciclo de comunicaciones. Cada vez que vas a ver un informante que hayas entrevistado, te dice: hombre, pues ahora tengo otro árbol, te aparece un otro árbol que no te había explicado, o te dice una cosa de una variedad que no te había explicado. Entonces, sí, esto lo hemos hecho en la medida que hemos podido. Tenemos un mezclo con la administración local que nos permite hacer un poquito más de prospección
pero es fundamental, porque nadie está animado por presa, y una mujer que la de las gallinas que iba allá a un lado, y quizás lo hemos visto 50 veces, y el otro día Adrián vino con, mira, me ha dado semillas de esto, pero qué fama real, ¿no? Sí, ¿qué hace? Pues eso. Sí, además de las cosas buenas, yo te lo decía por lo que ya saben, de esas 480 materias creo que eran, yo creo que se podría, de cara también a la parte práctica de cómo manejas eso si es una diversidad enorme, o sea que pues yo con el trabajo que hemos hecho en la asociación que yo trabajo, de cómo la manejas, tienes que tener unos parámetros para reducirlo, no sé si es manejable. Entonces sí que hay técnicas, pues con discusiones de grupo, de preguntando con colecciones de semillas, para ver si probablemente, justo lo que has contado tú de las coles, se pueda separar en más variedades, pero otras se puedan agrupar. Correcto. O algunas que no tienen, de las que no tendrán mucha información, que he visto que has metido como variedades, como más que casi no tienes información, pues si vas con una muestra de semillas, por ejemplo, de judías, lo que yo hice, pueden separarlas, o sí, o se te une esta información a otra, ¿no? Y es como más manejable. Parte, o sea, una parte fundamental de los proyectos con la administración local en este sentido, ¿no? Dentro de este texto, presentamos el año pasado en el Consejo Comarcal una versión ampliada que sería el capítulo 8. Es decir, a nivel no tan científico, sino a nivel divulgativo, que incluía más información de algunas variedades y información de una treintena de variedades más. Pero como este capítulo es circunscrito solo a los informantes participantes del estudio, no preferí no mezclarlo porque entonces a nivel metodológico me parecía complejo. Pero sí, hay mucho trabajo por hacer. Hasta que no recopilas solo los datos de una variedad, pues que igual estás un mes por variedad casi. Sí, o sea, bueno, puedes centrarte en algunos grupos, por ejemplo, judías, tomates, que son una diversidad, pero también a nivel de divulgación no puedes divulgar 400 variedades. Bueno, tampoco los consumidores van a consumir tanto. Entonces, bueno, hacer manejable para el público y para los productores esa información. Luego sobre lo que propones del gene darming de prospección, echan a falta citar antecedentes ampliamente utilizados en etnobotánica, como lo que propuso ya Gary Martin, no es tan desarrollado como lo tuyo, pero bueno, como citar que viene de ello, de la curva de rendimientos decrecientes, que se parece a tus curvas. Lo que pasa, bueno, en su caso decía que el óptimo es cuando ya se vuelve más horizontal, no lineal, como tú dices, pero bueno, como discutirlo, y así te ayude un poco más a entender. Y yo hay algo que no entendía, es que cuando la plantación se vuelve lineal, las especies más frecuentemente empleadas como tradicionales en el territorio ya han estado documentadas. No, ¿por qué? Es decir, cuando se vuelve lineal, el pendiente baja, ¿no? Porque el primero crece, o sea, el pendiente baja, entonces quiere decir que la mayor parte de la información acumulada ya está repetida. Que se empieza a repetir, ¿no? Se empieza a repasar. Si tú miras el incremento de altura por cada nuevo informante, hay un menor incremento de altura. Con lo cual, si por cada nuevo informante hay un menor incremento de altura, quiere decir que un mayor porcentaje de la información que te explica este informante ya lo ha documentado tú. Podemos suponer, por lo tanto, que las variedades que más presentes están en el imaginario colectivo serán las que más pronto se citarán con un menor número de informantes, por tanto, lo más probable a nivel probabilístico es que la información que primero documente sea principalmente la más presente en la comunidad. Aunque esto no quiere decir que en este término de prospección hay alguna cosa muy común que por esto casticidad no hayas documentado, y evidentemente también habrás documentado cosas raras que tendrán, pues, poco frecuentes, que te habrán aportado los primeros informantes. Sí. Sobre esto también yo creo que ha dicho algo Laura, que estas curvas son diferentes para el número de especies, bueno, puede que no encuentren muchas más especies, pero usos de esas especies sí, o por ejemplo nombres, ¿no? Que la tesis de Pardo Santana analizó varias curvas que eran diferentes en el nombre. Pero vamos, está claro que los recursos son unos y hay que buscar un punto en el que parar, ¿no? Me ha parecido muy interesante cómo divides los grupos de edad y el análisis que sacas de eso. Y lo único que te diría, pues, si quieres publicar, es que cuando hablas a lo largo de las conclusiones de cada capítulo de que la edad no importa, claro, no importa la edad dentro del grupo de nacidos entre, claro,
que luego además por varios resultados, justo a partir de los años 50 es cuando se empiezan los cambios gordos, ¿no? Entonces, digamos que es la generación en la cual todavía todo sería igual. Pues ya pasando así a los capítulos que me han dado, bueno, también sobre metodología del capítulo 2, un apunte. La selección de variables socioeconómicas me ha parecido buenísima. O sea, me ha encantado todas las cosas que han ocurrido preguntar. Y bueno, pues han visto que algunas eran relevantes, otras no. Pero es que entre las que eran relevantes, me ha gustado porque he visto cosas reflejadas que para mí eran como intuición, ¿no? Por ejemplo, que si no tienen descendencia sabe mucho, ¿no? O sea, las personas solteras eran siempre sabias. Sí. Tener más tiempo, yo qué sé por qué. No hay ningún hijo que le diga, déjate de obviar, ¿no? Pero es que para mí así siempre, las personas solteras siempre eran muy peculiares, ¿no? Y luego otra cosa curiosa, si tienen hijos que se dedican a la ganadería en cultura convencional, saben menos. Es decir, que los hijos les tiran hacia. Y luego me ha parecido muy curioso que si están en el sindicato de agrícola, no me la tiran. Los sindicatos agrícolas son formas de comunicación cultural, ¿no? Como decías antes. Bueno, nos ha salido que los informantes fuimos a buscar informantes, empleamos distintos canales, ¿no? Y un canal fue pues, ir a los sindicatos de agrícolas y decir, bueno, ¿qué agricultores con los que tenéis contacto vosotros? Pues nos recomendáis para hacer este estudio, con este objetivo, que sepan que conocimientos tradicionales, no hay cosas modernas, ya, sí. Tenemos, nos pasaron pues 5 o 6 o 7, no más, bueno. Y de estos, ninguno sabía casi, uno me parece. Entonces, evidentemente, podría ser especulatividad, pero yo no lo creo, porque el punto de vista principal del paradigma alimentario de un sindicato agrícola, un sistema agrícola convencional, es el modelo de la población verde. Entonces, cuando te quieren recomendar con la mejor punta del mundo, porque además nos conocemos y son majísimas aquellas personas que sepan información más allá de esto, no tienen las herramientas para discernir claramente cuáles de sus usuarios pueden ser interesantes o no. Sí, es súper curioso. Y otra era seleccionar informantes a través de la recomendación de otros como algo positivo, y esto que tú mismo demuestras es una metodología ya que tienes un nombre, que es el Snowball Sampling, que ya te ha dicho, y que bueno, pues está muy bien que hayas demostrado eso, pero también pues publicar citando que existen antecedentes previos. Y luego sobre los criterios de las variables de respuesta que analizas, yo también, o sea, me dices que son extrapolables al sur de Europa, yo por experiencia creo que sí, con la salvedad de que es para el rango de nacidos entre hasta 1955. ¿No? Vale, pues eso. Y bueno, pues así, ya pasando a curiosidades del capítulo de usos, en medicinales me parecía curioso sobre la ruda, ¿no? Que es una especie que parece bastante importante, y el uso actual es. Nulo. ¿Por qué crees que es eso? Pues porque quizá las finalidades eran para el dolor y como abortivo principalmente, y para el dolor la gente se toma pastillas, y como abortiva, pues. Primero, porque evidentemente que nadie se toma ruda, eso pues estamos hablando con hombres y mujeres de 80 años, entonces evidentemente no la usan, ¿no? Yo creo que es esto, la sustitución por un preparado mencionado, porque en otros sitios sí que hay tradición de mezclar, por ejemplo, ruda dentro del aceite de cebo. Y entonces en este caso sí que creo que se mantendría más prevalente, porque hace un aceite de cebo controlado, no tiene que meter otra planta, pero como ruda, además se hacía muchas veces con bajos, con humos. Y era un método también de administración complejo. Lo que hemos visto es que como más complejo y difícil de emplear el remedio, más de su abandono. Por ejemplo, en las ciencias a Hugo nacía una pareja, pero bueno, necesitas brasas. Y así partes que no tienes un fuego en tu casa, pues ya no lo puedes hacer, ¿no? Vale, sí, a mí, por varios estudios endobotánicos a nivel ibérico, sí que es verdad que la ruda tiene un tabú, ¿no? Por la parte abortiva, que incluso al ver tratado con la ruda, decía, no sé para qué se usa. Seguramente sí lo saben, pero no lo tienen de todo. Y luego me ha parecido, aunque tú marcas mucho las limitaciones de la comparación con el estudio de 1987, pero el estudio diatrónico
como que le da mucha riqueza y le parece muy curiosa la conclusión, pues que han aumentado el uso de infusiones de tisanas y todas estas formas de aplicación que dicen más complejas, pero yo también creo que son como un paradigma antiguo de curación, porque hasta medieval, la plasma, los emplastos, sí, sí. Mientras que antes pues, beber agua cocida, en todo caso beber vino, ¿no? Pero sí, sí. Agua cocida, ¿no? Entonces, bueno, como que eso ha ocurrido muy reciente. Sí. O sea, que pensamos que las infusiones ahora es como lo más normal y que realmente la gente no bebía agua cocida hace 60 años. Bueno, sobre las comestibles, así pues también otra curiosidad, que decías que las partes utilizadas solo el 14% de las frutas eran usos de hojas y también los registros de uso de consumo esporádico perferumos también son poquito. Entonces, digo, me parecía curioso, ¿será que es una cultura más fructiva la que amante de las verduras o eso no es así? Porque me parece que los frutos son mucho más consumidos que las verduras, o sea, que el porcentaje de partes usadas son mucho más consumidos. Com molt tard, com fan 50.
I la qüestió d'àmbits geogràfics, ja sé que la noia encara no ha agafat tota la comarca oficial, és una cosa lògica, és una cosa molt lògica, però és relativament petita, però no deixa de ser gran. És a dir, llavors, com hi hauria la distribució geogràfica? És a dir, asseguraríem que d'aquests 30 n'hi hagués algun, evidentment a cada municipi, però cada nucli de població, encara, o això no cal. Això està tastant aquell llindar per un territori homogeni a nivell del coneixement regional que tresora, que és el que hem vist que bastant aquí. Hem vist que tant la noia, tant la, o sigui, la noia, l'hem dit en Conca de la Noia Alta Segarra, hem vist que a nivell dels coneixements tradicionals, sobretot en el farmacològic, per exemple, o sigui, quan no impliques varietats cultivades, els coneixements són coincidents en més d'un 80% dels casos i entenem que la diferència, sobretot de derivada de l'estocasticitat, de la no documentació completa de tots els anys, que no pas una diferència real. Evidentment, si tu consideres que la noia, algun cadàver i l'altre Segarra són dues zones etnobotànicament diferents, hauries de fer 30 a la noia i 30 a l'altre Segarra, perquè si no, evidentment, fes profunditat d'estudi. I de fet, una altra qüestió que jo tenia apuntada és que en allò que anomena zona de transició, no tinc ara present si la informació probablement serà la mateixa, però l'índex d'ús respecte de coneixement, és a dir, la vigència de l'ús és menor, si ho he entès bé. Però són molt pocs informants, no pot fer gaire cas. Però esclar, llavors, clar, i això em preocupava per la qüestió geogràfica. I aleshores això dels informants pocs, ja sé que no està pas dient, ara només en farem 30 de qualsevol estudiant botànic, no, però com que és aquest índex va cap aquí, ataquem-lo així, diguéssim, jo l'ataco, ataco l'índex aquest, dient, aquest índex permetrà molt poca avaluació de la freqüència de l'ús d'una planta, és a dir, la freqüència de report d'ús. I això és clar, aleshores ens portaria a aquells estudis tan senzills dels anys 90, de Jones i de Legrand i Wondergren, que deien que perquè una planta fos d'ús força fiable havia d'estar citada per tres informants independents, etc. Això no comporteixo gens ara mateix. Això, però això no deixa de ser una cosa que és una part, això és una possible, no és només això, però alguna part sí, i aquí ens en deixarien, això, és a dir, aquí per una banda, jo, aquest és un indemni, o sigui, és un indemni, diguéssim, que és de tornar a fer la tesi, si pogués fer una 90 i 60, faria 90 i 60, que en cap cas em faria 30, perquè és els mínims, i evidentment et deixes moltíssimes coses, perquè amb aquell llindar ja ho he fet al moment en què la relació es torna corba, no al moment que es torna asimptòtica, perquè la asimptòtica ja realment, o sigui, es tornaria asimptòtica a 400, poder, per tant, és tant no, però en varietats tradicionals, més. Jo parlo sobretot en plantes, en vendo florística de plantes silvestres, bàsicament. O sigui, no és per haver documentat tot el coneixement, sinó per haver documentat el principal. Jo crec que aquest índex no té interès tant en treballs acadèmics com a tasca doctoral, però si, per exemple, quan una administració diu que fa un projecte de prospecció del territori, quants informants farem? Doncs no, no en farem 5 ni en farem 80. Farem un voltant de 30. A més, això sí que té interès també per tenir arguments davant de l'administració, que es va donar el que s'ho va fer per fer una construcció.